Doncs benvingudes a l'espectacle del Juanca i el Carlos. Em fa l'aplaudiment, sisplau. Hem de dir que això és una improvisació perquè els que he vingut en altres actes del soci, la Marta Serrés, sí, fa uns anys que ho va recuperar i que ella és la nostra partener, la persona que ho conduïa. La mestra de cerimònies. La mestra de cerimònies. Aquest any, per coses personals, no ha pogut venir, li encantaria, i des d'aquí li enviem una abraçada. I com que està gravat, que li quedi un aplaudiment per ella, que l'esperem l'any que ve. Perquè és una de les militants importants de la Unió. Doncs començarem. Això intentarem que sigui bastant àgil, no? Esperem que sí. Sí. A mi em toca fer alguna xapa, abans, però... No, però la xapa la tallarem. O sigui, jo em col·locaré allà i la gent que surti, la meva cara serà aquesta, saps? I si no, podem tallar micros, no? O sigui, és fàcil tallar el micro. Això de tota la mà. No us expliquem com anirà l'acte perquè és molt senzill, ¿vale? Hi ha un punt central en el que sí que es farà entrega el reconeixement al soci que aquest any fa 25 anys amb nosaltres, amb la Unió. No hi ha més, només un. Perdó, ja veureu per què ric. I bé, bueno, això, aquest vídeo, explica'l tu, Anga, per començar. Bueno, primer de tot, benvingudes a l'acte del soci del 2026. Ens fa molta il·lusió també posar a tothom aquí. Quanta gent, doncs, hi esperàvem, efectivament. Gràcies a tothom també per venir, autoritats, junta directiva que entraran aviat i tota la resta de socis i sòcies esteu aquí un any més. És un acte que també ens serveix per donar comiat al 125è aniversari, que ha estat un any molt intens, amb molta activitat, també sota el 40è aniversari de l'Església Mediterrània. I res, començarem disparant un vídeo que sí que trenquem el gel, a veure si us agrada, i a continuació presentarem dues novetats que tenim moltes ganes de compartir amb vosaltres, i aquell del Juanca. Després ja passarem a la part més institucional i protocolària. Vale? Un som-hi. Gràcies. Aquest 125è aniversari ha estat una oportunitat per mirar-nos. Hem celebrat, però sobretot hem endreçat el passat, hem reforçat el present i hem començat a preparar el futur plegats. Hem fet país i llengua, conduint el dia de l'associacionisme cultural i articulant nous projectes valents, com el podcast en català Mirades Incòmodes. Benvinguts i benvingudes a Mirades Incòmodes, en col·laboració amb el Cugatenc. Hem aprofundit en la memòria històrica i democràtica. Hem fet recerca amb la col·laboració d'experts locals, retornant els resultats amb la conferència i l'exposició sobre la repressió franquista. Hem treballat l'arxiu amb l'acompanyament de Nubilum, articulant també una campanya de recepció de fons històrics amb el Tot Sant Cugat, amb prop de 20 donacions de la ciutadania. Hem millorat la gestió econòmica i organitzativa de l'entitat. També, amb el suport de Fundesplai, hem obtingut la declaració d'utilitat pública i, amb Gestinet, hem estrenat un web nou que reforça la nostra vocació pública. Hem impulsat la creació i la mediació cultural. Al Viver hem acollit noves residències emergents. Hem descobert l'art en cru a la primera jornada dels inacabats i hem posat en marxa propostes comunitàries en xarxa, com l'espectacle Rizomes i un laboratori de creació i moviment per persones de més de 65 anys. Hem continuat creixent des de les seccions amb xifres rècords de participació i una forta vida comunitària, donant suport al 40è aniversari de l'Esbart Mediterrània i posant en marxa la primera plaça del Cor, i amb l'oficina treballant constantment per oferir nous serveis que mantenen la comunitat ben viva. Hem entomat amb responsabilitat i valentia les negociacions amb l'Ajuntament centrades en la constitució d'una nova propietat horitzontal, sempre assegurant la viabilitat de l'entitat i de les seccions.
Acompanyats per la ciutadania i per veus crítiques, com la plataforma Cultura al carrer, volem continuar vetllant per un model públic, comunitari, sostenible i estratègic pel futur de l'entitat i del nou teatre municipal. Gràcies als socis i sòcies, a les seccions i al voluntariat. Feu la unió possible. Per molts anys. Increïble, benvingut a la Pau Jordi Cabrerizo, que ha estat gravant activitat aquest any. Pot apartar unes quantes hores per fer aquest record del 2025. Res, sense més preàmbuls, l'última paraula de Jaume, tot teu. Gràcies. Bé, abans el Carles parlava d'un parell de novetats. Bueno, l'entrada d'aquest vídeo és per sentir-nos orgullosos, no? Del que som i d'alguna manera aquest vídeo ve a explicar el per què arribem on el que ja s'avançava també en el vídeo i que ara farem una breu pinzellada, que és que definitivament, ja ho sabíeu, sabien que estàvem al camí, hem estat en els últims mesos declarats d'utilitat pública i això ens ha d'omplir d'orgull. I per què? Per què hem pogut, per què hem tingut aquesta atorgació? Doncs bé, és un reconeixement al final, no? I això ens ha, com deia, ens ha de fer sentir orgullosos, no? Ens ho atorga la Generalitat, per tant, no és qualsevol cosa, i al final ens ho donen perquè som una entitat d'interès general. I què vol dir que siguem declarats d'utilitat pública? Bé, vol dir, d'entrada, hi ha un parell de coses que ja estàvem complint, que ens van permetre assolir-ho, però bueno, que som d'entrada una activitat oberta a la ciutadania. Som una entitat que dona servei de forma general i amb transparència, cosa que ens exigiria el ser-ho, però que nosaltres ja ho complim. I per què? Doncs perquè ens volem situar dins de l'àmbit cultural allà on ens toca. Volem ser referents i, en aquest sentit, obtenim-ho, o ja se'ns reconeix un prestigi col·lectiu, un posicionament cultural dins de Sant Cugat i tindrem més capacitat per tenir aliances amb les institucions, per exemple. Podrem també, els socis o els participants en l'entitat tindran avantatges. Les empreses, per exemple, en tot allò que participin, tindran la possibilitat de desgravar entre el 40 i el 50% de l'aportació que facin. Però els socis també estem treballant, això és un fet, però estem treballant com perquè allò que aporteu a la Unió pel fet de ser socis tingui una desgravació del 80%, cosa que entenem que és una recompensa pels que fins avui ens heu estat acompanyant. I entrem en un nou marc fiscal. Sabeu que com a entitat d'interès cultural ens veiem obligats a treballar en base a ajuts públics. Doncs això ens dona més oportunitats també. Per altra banda, tenim beneficis a nivell intern, a nivell d'entitat, com el fet que l'impost de béns mobles o l'ITP no hem de pagar, o el que és l'impost d'activitats econòmiques, i només un 10% en societats. I on ens situem? Doncs mireu, aquí a Sant Cugat tenim els Castellers, Club Natació, el Club Esportiu Vall-lloreig, Firart, que són entitats que també han estat declarades d'utilitat pública, i en l'àmbit comarcal, els Minyons de Terrassa, el Club Natació Granollers, els familiars d'Alzheimer. Però avui la Unió també es posa a aquest nivell, i ens sembla que hem d'estar orgullosos d'això. I per què hem volgut fer aquest salt i arribar a aquest estadi? Doncs perquè volem ser una entitat que creix i de compromís amb el futur, compromís amb la cultura. Continuem amb cultura i comunitat per a tothom, compromís, transparència i rendició de comptes, volem fer bé les coses i moltes gràcies a tots vosaltres, socis, sòcies, voluntaris i ciutadania. Moltes gràcies. Gràcies, Jaume.
Doncs ara us presentem la segona novetat que han sigut molts mesos, diria que molts mesos de feina, que és el nou web de la Unió. Vale? Jordi, perquè això és una feinada que s'han fet el Carles i el Jordi i està bé que ens ho presentin els dos. La idea és que està molt bé que estigueu aquí les seccions perquè això és una eina que ha millorat moltíssim i repercutirà a totes les seccions. Vale? Et deixo. Ara no hi ha ningú gravant, però bueno. Farem el plano general. Vale. Ui, quina por. No, però cap botó. Doncs res, ens fa molta il·lusió, després d'una feina de prop d'un any i mig, que l'hem fet també amb una empresa de Vilafranca, que es diu Gestinet, doncs hem fet una nova web que bàsicament té la voluntat, l'objectiu primer d'obrir encara més l'entitat a la ciutadania i, en segon objectiu, també donar més serveis a les seccions, en primer lloc, perquè puguin també publicar continguts i generar el seu propi relat del que estan fent. Res, no m'allargaré molt, bàsicament és és un web que l'hem treballat amb tota la normativa, òbviament, de dia d'avui, sobretot perquè sigui adaptable als dispositius mòbils. Vaig passant aquí mentre es puc. Aquí tenim un petit vídeo com es pot veure com es navega pel web, però bàsicament és un únic portal on tindrem tota l'agenda, les notícies i totes les inscripcions, els cursos i tallers de les seccions. Com deien, un objectiu que sigui una web accessible, transparent, bàsicament que la informació es trobi el més ràpid possible. Per això també tenim una eina que és un cercador. Surt després del cercador, en tot cas, aquí veieu també la versió de mòbil. I aquí el tenim, el cercador, amb una sola eina que puguis trobar qualsevol mena d'activitat. Això ha sigut creació meva, de posar la rodoneta a sobre de la imatge. Perquè no es vegi res. Exacte, que no es vegi el cercador, perquè aquí veure com es carreguen tots els continguts. En aquest cas estem buscant l'activitat de bastoners. Sabíem que venien i va. I es pot veure tota l'activitat, com accedir a les inscripcions, etc. Bàsicament, això és una web per apropar l'entitat a la ciutat. I bàsicament, resumit amb aquest menú que expressa en 3 llocs el que és l'entitat, l'associacionisme cultural, les arts en viu i el suport de la creació, que són aquests 3 àmbits que hem anat desplegant els últims anys i que volíem que tothom conegués i que tothom entengués. I res, dir-vos que la web estarà disponible a partir del dijous vinent, ens donem una setmana última pels últims retocs que sempre som de fer, ens de publicar una cosa. Per tant, a partir de la setmana vinent ja podreu accedir al meu web. I fins aquí. Moltes gràcies a tothom. Ha portat mòbil? És que m'ha fet sortir però no hi havia cap guió ni cap res. Com hem dit, és un acte que hem treballat improvisar. Vagis morir i fer una mica més. Doncs ara passem a la part més al centre de l'acte. Donem la paraula al president de la UNO, David Tuiguel. Hola. Bé, estem aquí un any més, una vegada més, i m'he fet una petita xuleta, però bueno. Jo el que volia dir és que l'any passat vam celebrar el 125è aniversari. No és poca cosa, no? Celebrar 125 anys és una data que quan estàvem preparant els actes, les activitats, ens feia una mica gros, no? Hòstia, és una data molt rodona, no? Però sí que la feina que hem fet per celebrar aquests 125 anys és una feina molt de formigueta, no? Això que hem explicat en aquest vídeo, o sigui, aconseguir classificar l'arxiu històric de la Unió és una cosa que em sembla que vam començar a parlar-ne
fa 6 o 7 anys, no? O sigui, és una cosa... I teníem una muntanya de papers, documents, i molta gent cap al carrer, no? Ens parava i deia, escolta, jo tinc coses de la Unió, ho vull portar, i com ho fem? I ens sentíem molt com abrumats, no? Què en fem de tot això? Doncs amb el treball de l'equip tècnic, que aquí l'heu vist, com són de trempats, vam dir, nosaltres no som capaços, no en sabem, jo no sé classificar si una cosa té valor històric, no té valor històric. Bueno, vam aconseguir subvencions, vam aconseguir suport amb l'Ajuntament i hem aconseguit, vam estar durant 6 o 7 mesos amb una empresa contractada, una empresa arxivística, amb personal professional, classificant i posant ordre a tot l'arxiu. I llavors això ens va permetre rebre que algunes persones, socis i gent de la ciutat, ens portés fotografies, documents, i ara hem aconseguit per fi un dels reptes que jo crec que és poc visual, però és importantíssim, no? Per fi tenim classificats i endreçats una sèrie de documents que tenen molt valor. Bé, aquesta diada del soci del 2026 és el tancament, no? Ja és el tancament de la celebració del 125è aniversari, en el qual va coincidir, vam celebrar el 30è aniversari de Mediterrània. Ha sigut la consolidació de seccions, la DUP, hem aconseguit l'entitat d'utilitat pública, perquè també ens ha costat això. És que aquí sembla que no, però 2 anys i pico de tràmits, o sigui, són coses que quan arriben dius, hosti, per fi, no? Però ara, bueno, sí, molt bé, la Unió és una entitat d'utilitat pública. Ens ha costat, és esforç i feina, i al final, i a partir d'aquí, això ens obre un univers nou, que és tot el tema fiscal, per atraure inversors, sponsors, mecenatge, que fins ara era un terreny que no podíem explorar. I la web, la nova web, també. Una altra feinada. Aquí he de dir que el dia a dia, o sigui, el Juanca, la Laura, el Carles i el Jordi estan dia a dia. Aquí el dia a dia de la Unió és molt intens, no? Les seccions, les activitats, i a més hem de trobar temps i espai per fer coses noves. La web és això, és un treball creatiu, de pensar, anar dissenyant, i al final aquestes coses les hem de fer amb suport de professionals d'empreses externes, perquè si no, no acaben. Res més. M'agrada molt... Teníem por que avui no siguéssim pocs, però som molt bé, som uns quants. També jo volia avui anar una mica enrere i recordar els últims 5 anys de la Unió. O sigui, aquest any farà 5 anys que vam tornar de l'exili. Vam estar uns quants anys a la Casa de Cultura, molt ben atesos, però vam poder tornar el 2021, ara ja farà 5 anys, i clar, les dades són espectaculars. O sigui, amb aquests 5 anys, perquè a més venien del Covid, també. Hi va haver una baixada de socis, o sigui, estàvem, totes les entitats, tots vam patir molt, i la Unió vam aguantar bastant bé. Doncs bé, amb aquests 5 anys, la Unió ha passat de 350-400 socis que hi havia a l'època del Covid, ara ja som 750, gairebé 800. O sigui, en 5 anys pràcticament hem duplicat el nombre de socis. I el pressupost de la Unió, el pressupost anual de la Unió, també amb aquests 5 anys s'ha multiplicat per 2. O sigui, ara som una entitat que el pressupost anual va al voltant de 500.000 euros, mig milió d'euros de pressupost, d'ingressos i despeses. Vull dir que ja sí que som d'utilitat pública, sí. Bé, doncs això, vull dir que ens hem convertit en una entitat molt potent i important a dins de la ciutat, i ens estem morint i ens estan coneixent arreu a Catalunya. Hi ha tot el programa de residències i de creació artística i de residències ens ha obert. De seguida ens van cridar de la xarxa PROT, que és la xarxa
de creació de Catalunya i som socis i som com la referència. Ens venen a veure d'altres centres de creació artística per veure com ho fem, com treballem. Vull dir que no només tenim repercussió local, sinó tenim repercussió a la Fira Mediterrània d'enguany. Ens anaven 2 produccions o 4 produccions de la Fira Mediterrània d'Arrel Mediterrània de Manresa. Hi havia 4 produccions en les que havíem participat nosaltres. Vull dir que sí que la repercussió del que fem aquí no és només local, sinó que és a nivell nacional. Bé, també ha sigut un any d'estires i arronses amb l'Ajuntament, és com un matrimoni, això. I vam començar l'any complicadillo, va ser dur, hi va haver uns desencontres importants. Jo crec que hem fet un esforç molt gran, tots, també l'Ajuntament i nosaltres, i crec que estem ja en el bon camí de poder acabar, tancar una etapa, però això no puc, estem encara en converses, però també ha sigut un any molt liu i molt complicat perquè hem hagut de treballar molt per defensar el nostre i ens hem... Això també s'ha de dir que portem uns anys treballant amb molta il·lusió amb aquest projecte, que acabi bé, i durant l'any passat vam estar, per una banda, amb molta il·lusió per celebrar el 125è aniversari i per l'altra banda patint, perquè hi havia coses, per moments pensàvem que el que estàvem construint s'estava arrombant i, jo crec que ho hem salvat. Res més. Ara dono la paraula a la regidora, Núria Escamilla. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per convidar-nos. És un orgull, un honor poder ser avui aquí. També voldria saludar, a part dels socis, junta, tècnics, a part del govern també que ens acompanya i al final amants de la unió i de la cultura. Vull també començar amb un agraïment sincer a totes les persones que al llarg d'aquests 125 anys han fet possible que la Unió sigui avui el que és avui, que és una entitat viva, arrelada a la ciutat, imprescindible per entendre la història cultural i social de Sant Cugat. I també aquí em vull aturar per agrair l'esforç aquest arxivístic que heu fet, perquè realment a partir d'aquí s'entenen moltes coses de la història de Sant Cugat a través de la unió dels fonaments d'aquesta casa. Gràcies també als predecessors i predecessores que a totes les juntes que han passat per aquí i molt especialment a la junta actual i als tècnics que hi treballen també. Heu fet una feina enorme. No és gens fàcil. I heu fet molta feina per tirar endavant l'entitat, per sostenir-la i projectar-la. I això és una feina que només els que estem treballant colze a colze, que aquí hem pogut participar, la veritat és que esteu fent una feina increïble per tal de defensar l'entitat. I, efectivament, en aquesta petita part d'aquesta llarga història, hem tingut la sort de coincidir, de treballar plegats i avançar cap a una fita que és molt més que un projecte, que ben aviat esperem que ho veieu tots, que serà la reobertura del Teatre de la Unió. I això és una gran notícia per la Unió. Això és una gran notícia per la Unió, però és una gran notícia també per Sant Cugat. Però avui no s'acaba res. I avui també obrim un futur, perquè aquest any també celebrarem els 20 anys de les Puntaires i ja estem preparant actes conjuntament i donant suport a les seves iniciatives. No us veig, sí. I també celebrarem els 40 anys de l'Esplai Picarroca, una altra peça clau del teixit comunitari de la ciutat. I podria acabar aquí el Parlament i donar per sobreentès la feina que esteu fent, no? Però quan estava preparant aquestes paraules, m'he aturat un moment i he reflexionat. I he mirat com està avui el món. I la veritat és que fa pena, la veritat. És un moment molt dur en molts aspectes. Per tant, per això m'he aturat
i he pensat, que xulo que celebrem 125 anys d'una cosa realment tan especial, no? I amb aquesta reflexió he pensat que aquí que sí que cal esmentar la gran feina que feu, que és important deixar-ne constància. Perquè la Unió són 125 anys de cultura, de coneixement, de tradició, d'arts escèniques i sobretot 125 anys de lloc de trobada, un lloc per compartir, per crear i per fer comunitat. Un lloc que fa tanta falta avui en dia. Moltíssimes gràcies. Celebrem, doncs, que la ciutat de Sant Cugat té la Unió Santcugatenca i felicitats i per molts més anys. Ara li dono la paraula al Juanca, que és l'animador de la vetllada. Sí. Vale. Bé, fa crec que 4 o 5 anys vam reprendre el Dia del Soci i com que feia com 10 anys o 15 anys que no es feia, tradicionalment una vegada a l'any es donava reconeixements als socis que feien 25 o 50 o 75 anys d'antiguitat a l'entitat. El primer any que ho vam fer vam repartir molts reconeixements perquè, clar, feia molts anys que no ho fèiem, no? I cada vegada ho hem anat fent. Aquest any hem estat mirant els arxius i tenim un soci que enguany fa 25 anys d'antiguitat de soci, el qual li volem reconèixer, i només és un, és ell, i casualment és el Jordi Cabrerizo. Felicitats. És evident que no fa 50 anys de soci, no. En fa 25. Oh, bueno, sí, és veurà, això sí ho vaig dir. Sí. Jo també en tinc un, Puc dir una cosa? Sí. Va, només vull dir una cosa, un parell. Una és que, com m'ha recordat avui ma mare, soc una quarta generació de soci de la Unió, o sigui que ja els besavis ja ho eren, soc la quarta generació, i que això també és com una mica un reconeixement a tots els que em precedeixen, no? A la família, pares, avis, besavis. I l'altre també, doncs, que tinc un record especial per tallers de teatre, perquè va ser com vaig començar i quan em vaig fer soci, doncs havia de ser a l'entrar. Sí, visca els tallers de teatre. I en especial un gran record per la Sílvia Cervant, que sempre recordaré. Molt bé. I ara també és una tradició que a la Junta cada any fem un reconeixement que no cal que tingui 25 anys d'antiguitat ni 50 anys. Sí, i en aquest cas, o sigui, agafo jo la part més propera i no tan institucional, però sí que us demano a la Junta que vingueu. I també m'agradaria demanar... Aquesta part serà una mica difícil, A la Laura, al Carles i al Jordi que vingueu també, vale? Seré molt breu, intentaré ser molt breu, però hi ha coses que sí que vull dir, vale? Vale. Estem molt contents, en el fons, perquè les paraules que has dit, Núria, són molt importants. O sigui, fent referència no només a tot això, que és al final una qüestió molt més tècnica, sinó amb el tema de les persones, de la comunitat, no? D'aquesta cultura que la Unió ha recuperat gràcies, en part, també a l'Ajuntament, no? I aquesta nova etapa dels últims 5 anys. Llavors, ens hem convertit en una família i ara, per diferents circumstàncies, la nostra Rosa sí, fem una pausa. Va, veiem l'importància. És que només podem dir coses positives, perquè la Rosa, encara que la seva funció i el seu contracte ha estat de conserge durant aquests 5 anys, no?
Ara ens ha de deixar per circumstàncies, ja sabeu com funciona el tema municipal, ajuntaments i tal, de les llistes, dels exàmens, de les places, es mouen, tal, no? Moltes vegades es valoren doncs això, uns tests, unes coses que poc tenen a veure amb el que té a veure amb les persones, no? Jo ho entenc, no sé, o sigui, no sóc ningú per criticar-ho, però sí que és veritat que és molt dur, perquè aquesta mobilitat de persones en espais culturals o comunitaris, podríem dir, dificulta molt la nostra feina. Per nosaltres, aquests 5 anys des que la Rosa va arribar aquí, jo vaig coincidir amb ella justament, vam entrar a l'hora, no? La Rosa no ha estat una conserge municipal, o sigui, la Rosa ha estat part de l'equip, ha atès a totes les entitats i a totes les seccions amb tot el seu coneixement i carinyo, o sigui, coses que no es poden valorar en un examen ni en una d'aquestes proves que es fan per aconseguir places públiques, no? Llavors, avui creiem que era molt important destacar la Rosa. Ens deixarà, no? O sigui, ella canviarà de feina, diguéssim, estarà en un altre equipament, però sí que és una pèrdua molt gran per la Unió, per les seccions, i els que esteu aquí ho sabeu, perquè és el cor del dia a dia. Hem viscut coses molt intenses, molt importants. Jo, personalment, I agraeixo molt que ser jo qui faci això, però en realitat parlo en nom de tots. Però sí que personalment a mi la Rosa m'ha aguantat totes les meves cabòries, les meves ansietats, les meves locures. Ens hem abraçat, hem viscut situacions d'atacs de riure tremendos, hem plorat moltíssim aquests 5 anys. Tot el que ha passat, tot el que hem aconseguit, tot això que estem dient i aquesta cosa que sembla tan gran, sense el dia a dia d'algú que cuidi i que estimi, perquè és que si hi ha una cosa que és important i que cal posar en valor és l'amor amb el que la Rosa ha gestionat i ha complert amb la seva feina, volem posar-ho en valor, és importantíssim. I avui, per nosaltres, és molt important dir gràcies, Rosa, això és casa teva, vale? Ojalà poguéssim quedar-nos-la per nosaltres molt de temps. I jo crec que, bueno, esteu tots els que la coneixeu, sí. Un fort aplaudiment. Mil gràcies, codinyo, de veritat. Queden fitaires avui em carten un agraïment també. Bueno, jo dir-vos que per mi la unió és molt important perquè aquí van venir els meus besavis, els meus avis, els meus pares. Jo vaig venir aquí a ballar quan eren les canyes. Els meus fills, que està aquí la Bea, havien fet teatre amb Sílvia Cervant. I per mi la unió va ser i és molt important. I quan em van dir que venia a treballar aquí, vaig dir, esto no puede ser. O sigui, m'ha tocat la loteria. I el meu pare, que recentment l'he perdut, es va posar molt content, molt de que estiguéssim aquí jo treballant a la Unió. Llavors, per mi ha sigut molt fàcil estar amb aquestes persones. Trobarem molt a faltar el soroll, però el soroll de la cultura, el soroll de l'alegria dels pares, dels nens, de l'equip de teatre, que són meravellosos, les puntaires, totes les entitats, bastoners, medi. Per mi ha sigut molt fàcil estar aquí amb ells i m'han donat una alegria com sóc jo, ja ho sabeu. Llavors, quan jo vaig entrar aquí, vaig dir, no, jo no vinc a treballar. Jo vinc a fer part de cultura i estar amb gent que és meravellosa. Llavors, em costarà molt. Estaré al Casal de Mirasol, perquè ho sapigueu, no sé per quan, però que ha sigut una experiència que se m'ha fet molt fàcil i que ja sabeu on estic, que sóc sòcia, que continuaré venint aquí i que us estimo a tots.
El vibe de Singapore. Fem una foto de... Fes la foto primer, també opiné jo, veu aquí. Bé, després d'aquest minut tan humà i tan preciós, tenim una petita sorpresa que s'espera allà darrere, va ser que s'ha anat colant per la porta darrere, una petita actuació de Gospel Beat. Endavant, no sé com ho farem perquè recte, no? Gràcies, adéu, que la foto. Hola. To the sky post fast over me. Will you teach us how to pray? We're still near the Lord today, and the answer's still the same. Our Father, who is up in heaven, you get all the glory. Hallowed be your name. Teach us how to pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Your kingdom come and let your will be done on earth and heaven. Come and have your way. Teach us
Gemma, preparada? Farem una cançó més. Us necessitem, no tenim percussió avui, us necessitem una mica. Ai. Rosa, va per tu aquesta cançó. We
Moltes gràcies. Moltes gràcies, Gosteli, per haver vingut avui al dia del vostre assaig i haver acabat amb... Bueno, sempre portem una mostra a alguna de les seccions, no? I tenien un deute amb Gosteli. Moltíssimes gràcies, un fa l'aplaudiment. Moltes gràcies a tothom per estar aquí. Fem una copeta de cava que tindrem allà, bueno, cava amb un plàstic, però, i una mica de pica-pica, vale? I ens quedem per aquí i fem pota d'ensalada. Moltíssimes gràcies per venir, autoritats. Ramon, moltes gràcies. Ara. I sobretot, moltes gràcies per totes les seccions que avui esteu aquí. Ara, seguim endavant, seguim lluitant. Molta força i felicitats.